Benvingudes i benvinguts als Cinemes Filmax de Gran Via. Avui toca sortir de casa perquè Filmax ens ha convidat a la preestrena de Ballerina. Sí, Ballerina. Suposo que una pel·lícula introspectiva per explorar els límits personals i l'obsessió artística com a signe negre, no? Doncs no. Ballerina és una història paral·lela o spin-off, com dirien els yanquis, que se situa dins de l'univers de John Wick. Què vol dir això? Doncs que hi haurà hòsties fins al carnet d'identitat, coreografies dignes del Cirque du Soleil i escales. Sobretot escales. Però si encara no us acabeu d'ubicar, no us preocupeu, que com si fos el 324 us porto tot el que cal saber quan ho voleu saber. Agafeu crispetes i abaixeu persianes, perquè avui toca fer 5 cèntims de... Tota la mandanga comença a John Wick del 2014. Aquí coneixem en Keanu Reeves, un home normal i corrent que viu amb la seva esposa normal i corrent, i tot és tan normal i tot és tan corrent que un dia la dona mor. El tema és que abans del fatídic moment la dona es va encarregar de fer-li arribar un gos per tal d'ajudar a passar el dol, i el pla funciona. Yay! I en Keanu torna a ser feliç. Yay! Però això, amigues i amics, és una saga d'acció, i amb un personatge feliç poca acció pot existir. Així un dia, com qui no vol la cosa, el nostre protagonista es troba amb uns xavals que li volen comprar el cotxe. L'amic Keanu molt amablement els diu que no. Aleshores els xavals fan el que faria tot comprador de Wallapop: colar-se a casa seva, pagar-li una bona pallissa i robar-li el cotxe. Tot dins la línia del perdó i la comprensió, si no fos que també fan l'única cosa que no té salvació: maten el gos. I recordeu que us havia dit que en Keanu era un home normal i corrent? Doncs no, no és ni normal ni corrent, perquè ell és un assassí que tornarà de les seves vacances per buscar venjança, i de tant buscar, la troba. El tema és que la pel·lícula dura gairebé 2 hores I no només mata el seu objectiu, sinó que optimitza bé el temps per acabar amb el que és, aproximadament, l'equivalent de la població del Castell de l'Areny, el Berguedà. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el dit, dit. No us posaré totes les morts perquè m'he promès a mi mateix que el vídeo seria curt. Les morts importants són la del xaval del Wallapop i la del seu pare, que era un cap de la màfia. A la caixa! Però més important que això és que en Keanu adopta un nou gos. La qüestió és que, tot i assolir la seva venjança, no ha aconseguit recuperar el més valuós. La dona morta? No, evidentment, el cotxe. Així les aventures d'en Joan el metge continuen a John Wick 2, Pacte de sang, on després de posar fi molt amablement a la vida d'algunes persones, recupera el seu cotxe i recupera la seva vida tranquil·la. Però recordeu, amigues i amics, que això és una saga d'acció i la tranquil·litat explota, literalment. Quan arriba un mafiós italià al qual en Joan li deu un favor que evidentment no serà ajudar-lo amb la mudança, no. El seu objectiu és acabar amb la germana del mafiós, i en un mic ho aconsegueix, tot i que tècnicament no fa ell la feina, sinó que ho fa ella mateixa. A la caixa! Així, en Keanu ha de fugir dels mafiosos de la germana i alhora dels mafiosos del germà, que ha decidit trair-lo perquè no oblidem que són mafiosos fent coses de mafiosos. Resumidament, de màfia en màfia i tiro perquè em toca. Pallisses per aquí, escales per allà, fins que en un d'aquests enfrontaments acaben en un hotel. I això que us explicaré és molt important que recordeu, perquè en aquest univers existeixen uns hotels per criminals amb una norma molt clara: dins de l'hotel no es pot matar. És igual qui sigui, és igual que faci, no es pot matar. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. Amb aquesta informació, que en Joan ja coneixia perquè a la primera pel·li ja havia visitat un recinte igual, el nostre protagonista es retroba amb un antic amic, en Morfeu de Matrix, que li demana ajuda o protecció, o ja no recordo el que li demana. El tema és que han d'acabar amb el mafiós italià, i per arribar a ell es carrega l'equivalent a la població de Susqueda, comarca de la Selva. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb la mà, El problema és que amb tota aquesta moguda el malvat espaguetis aconsegueix refugiar-se a l'hotel, i recordeu que en aquest hotel sota cap circumstància es pot matar. A la caixa!
feta la norma, feta la trampa. Només que en aquest submón criminal es pot fer de tot menys trampes. I el cap de la xarxa d'hotels mafiosos el fa fora. Li treu tot privilegi i possible protecció i posa preu a la seva vida. Així en Joan i el seu gos corren i corren a viure noves i emocionants aventures a John Wick 3 Parabellum. Adri, què vol dir Parabellum? Doncs a més de ser un grup de música, també és una expressió llatina que vol dir si vols la pau, prepara la guerra. I d'això anirà la pel·lícula, perquè només començar ja elimina el que seria la població de la Febró, comarca del Baix Camp. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el colze, colze, colze. Ja en aquest punt de la saga toca començar a qüestionar si realment estem parlant de pel·lícules d'acció o ens hem endinsat perillosament al gènere dels superherois, perquè film rere film el bo d'en Keanu acaba més i més destrossat, però no prou destrossat per no fer m'agradar. Subscriure's al canal i seguir-me a les xarxes més socials. Feu com en Joan, seguim a Blue Sky, Twitter, Instagram, Telegram, Paral·lelogram i totes aquestes coses modernes. Continuem, perquè el nostre protagonista va al teatre. Que bé, cap butaca buida. No, perquè en Joan va per feina i ha vingut a parlar amb una dona que es dedica a entrenar assassins i a dirigir ballarines de ballet. Ho heu agafat o no? Ballarines de ballet, ballarina, Ana de Armas, el film que s'estrena, punt de connexió. Però bé, aquí s'explica poc, perquè en Keanu viatja fins al Marroc. Allà es carrega algunes persones més i coneix a l'ancià, un home que té poc d'ancià però molt de poder. Aquest li proposa un tracte, esborrarà la recompensa pel seu cap si a canvi es carrega el gerent de l'hotel. I en Keanu accepta i pumba, està allà amb dit. La puta. Torna de nou als Estats Units i s'enfronta al mafiós hoteler, però en comptes d'eliminar-lo decideix aliar-se amb ell per tal d'enderrocar tot aquest sistema capitalista oligàrquic i mafiós, acabant amb el que seria tota la població de Bellprat, comarca de l'Anoia. Amb el colze, colze, colze i amb la mà i amb el dit, ara balla en Joan Petit. I la saga podria haver mort aquí, però l'únic que mor és en Joan, perquè el mafiós fa coses de mafiós i el traeix. A la caixa! Tampoc us poseu tristos, perquè ja us he dit que era més aviat una pel·li de superherois que d'acció, i l'amic Keanu està viu. Viu per protagonitzar John Wick 4, pel·lícula que no resumiré en aquest vídeo, perquè ha arribat el moment de veure Ballarina, ja que aquesta se situa entre l'episodi 3 i 4 de la saga principal. Tot i això, si teniu moltes ganes que faci un vídeo resumint John Wick 4, però sobretot resumint l'escena d'escales més llarga de la història del cinema cinematogràfic, només heu de rebentar els comentaris amb el hashtag Joan el Metge. Ara sí, la recomanació de Ballarina de l'expert en recomanacions per excel·lència. Una pel·li de petards, una pel·li sense argument, una pel·li que agrada, una pel·li que disfrutes, una pel·li de pam, pum, pim, pam. Super recomanable.